Bon dia, em dic Mercè, de la xarxa de biblioteques municipals a Badalona. Quan era joveneta, corria per casa un llibret vell i esgrogaït que amb la tossuderia pròpia de l'adolescència vaig llegir moltes vegades, tantes que me'l vaig aprendre de memòria i em desafiava. Fins a quina paraula arribaré avui? Quina serà la darrera abans de dormir-me? Quina mania! Però gràcies a aquesta mania vaig salvar el conte, perquè en una mudança, malauradament, el llibret es va perdre. El títol, Naciterra, d'un autor o autora anònima. Deia que s'havia editat a la ciutat d'enlloc per una editorial anomenada Capitotes i en lloc d'any d'edició hi havia un interrogant. Us l'explicaré. En el món de la fantasia hi havia una vegada un país que es deia Naciterra. Era gran i salvatge i el mar que l'envoltava el penetrava en un vinc i me'n vaig ensupit. Malgrat les dimensions i la magnífica situació geogràfica de l'illa al nord-est de l'ocàs, els naciterrens eren gent pobra. I és que no aixecaven tres pams de terra, però aquesta condició física no era la causa de la seva por ancestral que els mantenia confinats al marge dret de Naciriu amb petits assentaments no gaire allunyats entre si. La causa de la seva por i de la seva pobresa era una altra particularitat sobrevinguda temps era temps quan un gran canvi, un cataclisme, els va deixar bocabadats. Sí, sí, no és una manera de parlar, els va deixar físicament bocabadats. Com que no podien obrir i tancar la boca, no podien articular paraules. Si en algun moment abans del seu cataclisme havíem tingut alguna mena d'alfabet o de codi ideogràfic, ja l'havien perdut. I no es parlava només cap per gestos. Per gestos explicaven que la causa del seu declivi, allò que els havia passat, era, sens dubte, un càstig del gran Nesideu de tot, per un pecat que ja no recordaven. Els feia tanta vergonya dur sempre a la porta la boca oberta que se la tapaven amb mocadors que es lligaven al platell i no se'ls treien si no era a casa, perquè entre els seus se sentien segurs. El que no havien perdut mai era l'esperança de que el sobrevingués algun nou canvi que retornés la prosperitat que sens dubte mereixien. Vivien amb aquesta il·lusió i mentre esperaven es reunien cada 5 anys, coincident amb el solstici d'estiu, perquè els joves es coneguessin i formessin noves famílies. Un dia Nesidoni, fart d'esperar, amb la boca tapada i els ulls esbatanats, va sortir de casa i amb les mans va començar a excavar. Nesínia se'l mirava, pobreta, plorava i s'estirava els cabells pensant que el seu home s'havia tornat boig. A poc es va anar calmant. Va agafar 2 pales, una pel seu home i una altra per ella, perquè tampoc era qüestió de ferir-se les mans, i al seu costat va començar a fer forats al terra. Els veïns se'ls miraven des de les finestres, tot espantats, què passa aquí? Però mica a mica van començar a sortir imitant Nesidoni i Nesínia amb pales i al seu costat vinga a fer forats al terra. Aquesta dèria excavadora es va anar transmetent pel subsol i va arribar a tots els poblats naciterrenys. Ja tenim a tots els habitants de Naciterra foradant, foradant, foradant. Foradant, foradant, van deixar el marge dret del Naciriu com un colador. Com un colador es van enfonsar en el fosc oceà. Primer, el marge dret del Naciriu. Després, l'illa inexplorada sencera. Els naciterrens terroritzats, en veure que s'ofegaven, van començar a tancar i obrir la boca en un intent de respirar i salvar-se. D'aquesta manera es van transformar en peixos, els més afortunats en sirenes. I d'aquests peixos, terroritzats, sorpresos, diuen que venim nosaltres. Nosaltres, la darrera paraula del conte, que ens semblava de meravellosa, potent, rotunda i plena de significat. Quan aconseguia arribar fins a aquesta paraula, em llevava optimista, ja no em sentia sola. Trobareu contes colpidors,
dramàtics, moralitzants, inquietants, èpics, fantàstics, eròtics. A mi m'agraden molt els del de Camaró, de Boccaccio i els de les Mil i una nits, però no us esteu de buscar d'altres, perquè hi ha un mar de llibre, una muntanya de motius i un sol de llibertat per trobar els vostres. Bona lectura.